Sempre que tens dades objectives, pots fer ús d'elles per millorar. La central de resultats en la seva versió actual suposa una possibilitat de consultar d'una manera fàcil, interactiva i ràpida les dades i els resultats en salut, tenint en compte els principals determinants, segons nivell socioeconòmic, segons sexe, gènere i segons territori. Disposar d'aquestes dades a través de la central de resultats és el que ens ajudarà a anar planificant adequadament quines són les necessitats dels recursos i de la xarxa durant aquests propers anys. Això ha comportat un exercici de transparència amb la pròpia ciutadania i també amb els propis proveïdors. Però a banda d'això, el poder accedir a informació rellevant dels altres àmbits ens permet prendre decisions amb dades objectives, el qual és molt important perquè estan donant informació que també té impacte sobre la nostra activitat habitual. Moltes vegades pensem que hi ha resultats que són inassolibles, no? O que no es poden millorar. I potser tens un territori al costat o amb unes característiques similars amb uns millors resultats. Sempre dic, no?, que aleshores s'ha d'anar a copiar i a millorar. I de compartir bones pràctiques associades als bons resultats, no? És positiu veure que reactiva un instrument tan potent del nostre model que ens fa diferencials de la resta d'Espanya i que ens situa en referents europeus. Visualitzar-la ens ajudarà a entendre quin és l'estat de salut de la nostra població i com contribueix tot el sistema sanitari en aquesta salut.